Aromàtics és una empresa totalment familiar que ens dediquem a la producció artesana d'olis aromatitzats mitjançant la maceració en fred. La nostra empresa té ànim de créixer encara més, de tirar endavant i d'oferir un producte en el qual tothom hi sàpiga apreciar aquell sabor i aquell aroma dels elements que hem utilitzat per macerar aquest oli. Pensem que és important recuperar una tradició de fa molts anys, que és aquesta de macerar l'oli. Tots els nostres productes són netament naturals. Al contrari d'altres, els nostres olis estan aromatitzats directament entre l'oli i el producte a aromatitzar, per tant no porten cap additiu ni porten cap aromatitzant artificial. En el nostre cas el tenim de diferents gustos i sabors, un com pot ser la llimona, com poden ser d'alfàbrega, com poden ser de vainilla, de xocolata. En la gamma de bolets hi hauria el de tòfona i hi hauria també el de ceps. I la branca de picants hi hauria el que és netament de guindilla i el que està una mica condimentat en el sentit que hi hem posat més elements, com poden ser l'all, com pot ser el pebre, com pot ser el romaní, pot ser la llimona, etc.